bateria, som la banda Viruji, però aquí ens trobem 4 dels components. Baix tenim en Lluís, el bateria, en Joy, el guitarrista, en Carles, el cantant, jo sóc en Totxo, el trombó, i falten 3 components, Ferran Hippie a la trompeta, en Soldat a les percussions i en Vicenç al baix. Doncs bé, la banda Viruji neix cap al 2011 quan 3 amics, concretament nosaltres 3, ens vam reunir per agafar la guitarra, l'espanyola, l'acústica i el caixó i fer 4 versions així en acústic i intentar sortir cap a algun xiringuito fins que ens va sortir l'oportunitat de tocar a la Festa Major del poble, d'Arenys de Munt, i portar el projecte en elèctric i en un gran format. I bueno, pues ja no sé què més dir. I bueno, no sé, amb el temps la cosa ha anat prenent forma, hem tocat uns quants escenaris, hem tocat a Cardedeu, a Girona, a Matadepera, hem compartit escenari amb Brahms, amb Green Valley, amb Miquel del Roig, Charangos, Trombers, no sé si me'n deixo algun, i la Raïz. Clavaré les meves arrels, creixent de cara al cel. Donaré fruit abundós i l'hivern es morirà. Tot i tenir algunes composicions pròpies, nosaltres apostem per agafar i versionar i fer pròpies en primer terme cançons tradicionals catalanes, d'aquestes que tothom coneix, tothom sap, i portar-les a un nivell més festiu perquè tothom les pugui cantar, però també ballar, i també adaptar i tocar i oferir al públic en la nit de festa major totes aquestes cançons que nosaltres, el jovent, hem escoltat sempre, aquestes versions, o sigui, versions més del cantó reivindicatiu, alternatiu, combatiu, allunyat bastant dels grups de versions i orquestres que, per sort o per desgràcia, tenim a la majoria de festes majors, i això, oferir una alternativa per a les versions al jovent que té ganes de festa, però també té ganes d'escoltar aquestes cançons que tant han marcat a les seves vides. I bueno, doncs, en Lluís i en Carles ens han dit una mica d'on venim i qui som, i ara el que jo us diré és on volem anar, i on volem anar és el Rebrot, i espero que ens voteu a nosaltres per tot el que ha dit en Carles, de que portem festa i portem molta canya. I ja està. Ens veiem al Rebrot!